Algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. És un exercici habitual entre aquells que neguen el caràcter nacional de Catalunya centrar els seus arguments en la inexistència de cap rei genuïnament català. El rei ho era de la corona d'Aragó, ens diuen, i per tant nosaltres, els catalans, no en teníem pas de monarca. Així, els catalans no hem sigut mai una nació. Aquest raonament de vincular el fet de ser nació a haver sigut una monarquia és tan absurd que no cal aprofundir gaire. A més, si els reis més importants de la corona d'Aragó van ser alguna cosa, això fou ser catalans. I si no ho foren sempre per naixement, gairebé, en tots els casos, ho foren per voluntat. Cal recordar on vivien, des d'on governaven i on van voler reposar eternament aquests monarques. Només cal fer un tomb per Santes Creus o Poblet per sortir de dubtes. Les nacions, deia Pierre Vilar, no neixen per disposicions reials. És correcte dir que Catalunya és un principat? Evidentment sí, perquè tot i que tradicionalment entenem que el príncep és l'hereu del rei, és a dir, el seu fill principal, el qui ha d'heretar la corona, el mot significa, en el seu origen llatí, la persona més important d'un col·lectiu. Molts recordareu l'expressió llatina primus inter pares, que ve a ser el més important entre iguals. Entès així, considerem els cardenals com els prínceps de l'Església de la mateixa manera que a l'antiga Roma el príncep era el senador més destacat. Principatus, però, té un significat jurídic que és, ho sospito, allò que produeix certs efectes urticants si entenem com a principat aquell territori que es regeix per un corpus legislatiu propi i singular. La primera referència al Principat de Catalunya, com a conjunt de tots els seus comtats, data del segle XIV, quan es van convocar les Corts Catalanes a la ciutat de Perpinyà l'any 1350 i sota el regnat de Pere el Cerimoniós ja s'hi esmentava el Principatus Cataloniae. En els usatges, la primera pedra del dret català, se'ns diu que los cristians no venen armes a sarraïns, sinó per consentiment del príncep. En els usatges, el príncep és el comte de Barcelona. El mot principat, per referir-nos a Catalunya, sempre ha estat utilitzat sense que el seu ús hagi generat cap polèmica. De fet, durant els regnats de Felip IV i Felip V, monarques que no van destacar pas per estimar gaire el nostre país, Catalunya seguia sent el Principat. Va ser a partir del 1833, amb la nova ordenació provincial de Javier de Burgos, que, per reial decret, Catalunya deixa de ser Principat. Curiosament, en un passat relativament proper, alguns sectors catalanistes, segurament per confusió pel que fa a l'origen etimològic del mot, apostaven per parlar de Catalunya a seques, però avui són els sectors que no volen ni sentir a parlar de la Catalunya nacional els qui eviten parlar del Principat, tot distorsionant la realitat d'una manera tan barroera com indigna. Tant és així que en alguns fòrums d'història espanyola trobem afirmacions com la següent. El Principado de Cataluña es una acepción moderna, digamos que aparece sobre el siglo XVIII. El término no tiene fundamento histórico. Es bastante triste que se tenga que repetir burdamente una invención para que adquiera categoria de realitat. Això que acabem de sentir és la sublimació de la ignorància. I és que quan es tracta de reescriure la història de Catalunya per despullar-la del seu caràcter nacional, sembla que tot s'hi val. Però ni encara que ho repeteixin 1000 cops, Catalunya deixarà de ser el principat que des de fa segles va esdevenir una nació. Estimats oients, que acabeu de passar un bon dia. Ens retrobem ben properament amb una nova història dels països catalans aquí, a Ràdio Ciutat de Valls. Algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.